Nosaltres, mentrestant, mentre uns compren, nosaltres estem cultivant bolets. Bolets de soca. Ens acompanyen el Narcís i l'Eduard Puigdomènec i ens podran explicar una mica, Tana, en què consisteix això. No sabia que es podien cultivar bolets, que els podíem cultivar també nosaltres. Imagina't que és una mena de bosc domèstic, eh, Narcís, Eduard? Correcte, correcte. Vosaltres ho feu amb aquests troncs, que en dieu soques, i amb els sacs. A veure, com va això? Expliqueu-nos què podem fer a casa per tenir bolets tot l'any, ara que no en tenim. I bolets bons. Correcte. A més, és un bolet de molta qualitat perquè està fet amb fusta. I és això, apropem l'experiència de cultiu de bolet a casa amb dos kits diferents. Un és el kit d'interior i l'altre seria el kit d'exterior. Amb això que veieu aquí... És el tronc. Correcte. Amb aquests pans, això no és res més que un pa de serradures, és a dir, és bolet que s'alimenta de fusta, per tant, tal com deies, doncs és un bolet de molta més qualitat. I és una cosa molt senzilleta, que arribem a casa, obrim de la bosseta, ho ruixem una miqueta amb aigua, això no té cap secret. La humitat aquella que necessita sempre el bolet. Hem d'imitar una miqueta la rosada de la nit. Sí, l'atura. Vaporitzem, vaporitzem una mica. Correcte. Això suposem que ho tenim al balcó o al jardí? Sí, això seria pel jardí. I això seria per tenir l'interior de casa. És a dir, com les plantes, que unes les tenim a fora, les altres a dins. Exacte, una miqueta així, però no depèn tant de l'espècie, sinó del format amb el qual el presentem. Molt bé. No, Eduard, explica. Aquest està més pensat per exterior, per l'estructura que té de tronc, el bolet va més a poc, necessita anar igual que aniria a la natura, i en el cas del substrat el que fem és picar la fusta, li viabilitzem que vagi més ràpid i ho fem possible perquè surti dins de casa. Fixa't, estic intentant olorar els bolets. Sí, és una de les característiques. Aquests són gírgoles. Aquest és la gírgola, que és el mateix que aquest, que aquest és el format d'interior. Aquest és el pollancró, el shiitake, que és un bolet que ara el tallarem. I ara que oloraves, he vist que oloraves. Sí. Et deixaré olorar aquests i aquests i ja veuràs quin aroma tan intensa que tenen. Surt del pollancró. I també tenim la gírgola groga. La gírgola groga. Gírgola groga o gírgola d'estiu. Escolta, quants anys fa, quant temps fa que ho esteu comercialitzant, això? Comercialitzant 3 anys. Fa 6-7 anys que vam començar per pur hobby. Sí, sí. Emprenedors. Ens ha agafat la crisi. Doncs vam començar a curiosejar amb tot el que era l'organisme viu aquest, el fong, etc. Em sembla meravellós les imatges que estem ensenyant també de com es cultiven aquests bolets sobre una soca d'arbre. I és molt fàcil, eh? Això el bo que té és que és una cosa molt... I veig que surten tots com molt uniformes. És a dir, una mica com si fossin d'hivernacle, allò. Sí, bueno, una mica la tecnologia que utilitzem és la mateixa que s'utilitzaria en el cas dels cultius. Sí. I no té més. És ecològic. És totalment ecològic, no utilitzem cap tipus de pesticida ni manipulació genètica. Clar, res. Clar. I més qualitat que un bolet que talles viu a la cuina, no hi ha res. No la pots tenir. Clar. I com saps que és a punt per collir? Bueno, se sap... És una bona pregunta. Sí, és una bona pregunta. És un procés que fem, que és llarg, això ho bodeguem en unes habitacions amb una temperatura, on el bolet es va alimentant de la serradura i va generant aquesta estructura, veus? Això serien serradures sueltes, però que el bolet les estructurades. Un cop arriben a aquest punt, és quan el podem distribuir i posar-lo a florir. De fet, si el reps a casa, al moment en què obres la bossa, al cap de 3-4 dies, apareixen ja els primers bolets i et durarà 2-3-4 mesos. Saps què trobo, a més? Ho trobo molt decoratiu. Sí, té aquest punt, eh? Hi ha molta gent que ens ho diu, que és maco. Ens va decorar molt el plató de cuines, que el vam treure una vegada, un tronc, i ens va quedar estupendo. Això és meravellós. Sí, sí, sobretot a mi el que m'agrada especialment és el de shiitake. Fa unes florides que és espectacular. És molt original i, clar, són comestibles. Un cop ja has menjat la primera collita, si el segueixes cuidant en condicions, continua sortint bolet en el mateix lloc. Clar, arribarà un punt en què el substrat dirà prou. L'hauràs de tornar a sembrar, com si diguéssim. Correcte, però sí, 2, 3, 4 mesos en funció de l'espècie te'ls aguanta. I d'anys? Ara si em compro un tronc, què? El que és la soca, que no està tan controlada perquè et florirà només a primavera i tardor, et pot durar 3-4 anys. En funció del tamany, un d'aquells tan grossos et pot durar 5 anys. Allò et pot durar ben bé 5 o 6 anys. Clar, pensa que el fong es va alimentant de la cel·lulosa i el glúcid que té la fusta. És a dir, a més quantitat de nutrient, més anys et durarà. Tal com deia l'Eduard, com que aquí li costa més digerir aquesta cel·lulosa, doncs ens durarà més temps. Aquí, com que ja li donem mastegada, doncs és una cosa molt més ràpida, molt més immediata, de floració regular, però de vida més curta. I heu fet una crema de bolet, o què és això? Sí, bueno, això és una curiositat que hem portat aquí, no?, per si es volia provar. Això és totalment casolà, vull dir, nosaltres no som cuiners, ni ens dediquem a comercialitzar això, però això és un paté molt senzill. Com un paté de bolet. És literalment un paté de bolets. Perquè el podem provar. Que pot servir per posar en una torrada, però també potser per amenitzar algun tipus d'estofat, o perquè li doni una mica d'aroma. I has vist aquests, que serien un carpaccio? Si els voleu olorar... Sí, sobretot el pollancró, l'olor és... El pollancró és aquest. Sí, aquest fa un... Bueno, i el shiitake també. Això és un bosc. Això, correcte, molt bé, m'agrada molt que diguis això, perquè realment fan olor de bosc. És impressionant. Això és d'una qualitat molt, molt, molt alta.
El xitake també... Bueno, també es veu l'estructura que té. El xitake és diferent. Sí, és una altra olor. És, xitake... altra... és més una cuina. Jo li veig més un, ja un guisadet. Ah, sí? Però jo el, mira, el bosc el veig... Bueno, de fet, els nostres el boscos, però... aquest no el trobaríem. Tal, tal com has dit, el xitake amb un guisat, per amb exemple, guisat. És un bolet que té molta aroma, té molta personalitat. Mm. Per tant, és un bolet que actua també com a condiment dins del menjar. Sí, és a dir, és que és si ho poséssim amb un risotto o amb una carn a la cassola, és un bolet que ens aporta molt sabor al plat. Podem fer com els bolets de bosc, els podem assecar o els podem congelar? Correcte. Correcte. Fantàsticament bé, per exemple, el xitake... Fixa't que el xitake es ven moltes vegades. Sí. Sí. Bé, que jo no per tant, com té els... moltes funcions. O sigui, no només els podem menjar crus, tal com els... com neixen aquí a la soca, sinó que els podem assecar. Mare de Déu, i a clar, més ja si dic que tots els bolets que tenim nosaltres són, és això, d'una qualitat gastronòmica molt alta. Digues, digues, que no vas a dir alguna cosa. No, que em sembla extraordinari el que ens tenen. Molt original, molt original. Tens molta collita, doncs, i molt nou. Els pots congelar, també, pots fer el que... una mica bé, vols, doncs a vegades ja no caldrà que fem cues a les carreteres perquè podrem tenir els nostres bolets també cultivats a la soca. No, i a part d'això, també com a experiència, és a dir, jo animaria la gent a provar-ho perquè és original. A part de tenir un bolet de molta qualitat, un bolet molt bo, i de disfrutar doncs, consumint aquest bolet, lo divertit, lo maco, és sí, l'experiència. Clar que sí. De veure'ls néixer... Ui, te m'agradaria... És, com les plantes, és com les plantes que els hi has de parlar, o què? Sí, bueno, és perquè com tot. Mimar-los. Bueno, nosaltres hi hem parlat molt avui, eh? Ja els hi hem dedicat, diguem que, al seu espai, perquè ens ha semblat que era una idea molt, molt bona, que també els nostres espectadors poden recollir, aplicar-se sí. a la casa seva i poder tenir la il·lusió de cultivar bolets, que és una cosa que fins ara no coneixíem. Eduard Narcís, moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-nos vingut a explicar.